l'espectacle Barcelona a la moda ha servit per celebrar la Diada Nacional de Catalunya a Sarrià-Sant Gervasi, una representació on la música i la dansa són les protagonistes i que parla de la vida musical a la ciutat de Barcelona entre 1707 i 1714. I ha assistit el boi millor de Barcelona. Tot i haver estat en guerra, diguem, la guerra no era cada dia, però les corts, per a demostrar estabilitat i fortalesa, doncs encara invertien més en art, no? Tant en música com en poesia, en dansa, coreògrafs. I van arribar a Barcelona del boi millor d'Europa en aquest període de guerra. Malgrat la situació que vivia la ciutat, Barcelona intentava seguir les darreres tendències europees en art i música. Per representar les peces que es tocaven en aquella època i mantenir la mateixa sonoritat, s'han fet servir instruments que es tocaven en aquell moment i que ara són molt poc comuns. Per exemple, els violins, encara que diguem de fora o tots instruments de corda, doncs són violins, els arcs són diferents que els violins moderns, i després les cordes són de budell, no? d'un material que imita el budell, no com els violins actuals, que són de metall. Amb aquest espectacle del director Josep Lluís Guardiola s'han clausurat les celebracions del tricentenari al districte.